Molt bé, doncs benvinguts, benvingudes. En nom del Casal Català de Brussel·les vull donar-vos la benvinguda a aquesta segona jornada de la setmana de Sant Jordi que estem fent aquí a Brussel·les, conjuntament amb les delegacions de Catalunya, el País Valencià i Balears. I vam començar ahir amb una primera activitat, una taula rodona, que es deia de Pallars al món, que girava al voltant de l'escriptora pallaresa Maria Barbal i els traductors que han traduït la seva obra al francès. I avui tinc l'honor i el plaer de presentar-vos la següent activitat. Com suposo que ja sabeu, en les últimes edicions de la Setmana de Sant Jordi, les jotes han estat sempre una cita obligada i a causa de la pandèmia no hem pogut portar cap esbart, però sí que hem tingut la col·laboració inestimable del grup Rondalla dels Ports de les Terres de l'Ebre, de l'Ajuntament de Roquetes i de l'organització de l'associació Espais de So, que han cedit molt amablement un concert que vam fer fa uns dies a Roquetes. És un concert de danses tradicionals que veurem a continuació, on hi ha una primera part d'explicació i després un exemple de com es ballen aquestes danses, i esperem que en gaudiu molt. Moltes gràcies per estar aquí i endavant. Perdoneu, però és que m'han dit que no s'estava sentint. Ho torno a posar. Gràcies, Sílvia. La mare de grans cantadors de jota. Principalment parlem de Pepe García, el canalero, qui no el coneix. També del fa poc finat Juanito Aragonès, i també de grans tocadors d'instruments de rondalla, com Joanet de Huec, el guitarroner del canalero. Bueno, aquí estem la rondalla dels Ports. La rondalla dels Ports som una rondalla de balls populars. Nosaltres no som una rondalla de fer actuacions dalt d'escenari, sinó que el nostre és fer ballar la gent. I el que farem serà ensenyar-vos com funciona un ball de jota. El ball que es feia antigament, situeu-vos, fa 150 anys enrere. La gent, sobretot les classes humils, les classes treballadores, les classes agrícoles, ramaders, pastors, gent de les barriades de les ciutats, el dia que podien tindre un petit descans, o un dia com ara, celebrant Sant Jordi, estem al mes de Sant Jordi, o a Sant Antoni, què feien per les tardes? Anaven a ballar. Anaven a ballar i per això buscaven, llogaven o ells mateixos tocaven uns instruments, com ara nosaltres aquí. I la gent sortia a la plaça i ballava, al seu estil. Penseu que en aquells temps no anava ningú a cap acadèmia. La gent aprenia a ballar, veien a ballar els altres, els seus pares, els seus tiets, i tothom ballava a la plaça. És com ara si aneu a les festes del poble, surt l'orquestra, ningú ha anat a aprendre a ballar el passodoble a una acadèmia, seria francament ridícul, no? Tothom balla el passodoble que ha vist ballar a l'altra gent que sortia al ball. Doncs bueno, això és el que farem avui.
en 3 peces que tocarem, perquè no crec que tinguéssim molt temps per a tocar més coses. Us tocarem una jota, després tocarem un fandango i acabarem en un bolero. Mirarem de fer la jota, possiblement, segons els balladors que tenim, igual ho fem en parella com ho fem en ball de 3. La jota, per fer-vos una idea, de jotes n'hi ha de molts de tipus. Nosaltres farem jota de ball, ara en aquests moments, però també sabeu que aquí s'estila molt la jota improvisada, que és potser la que més fama ha donat a Terres de l'Ebre. Però per tota Catalunya, País Valencià, Múrcia, Mallorca, la jota de ball se dona i es dona avui en dia en molta vida. La jota veureu que tindrà 2 parts. Una part que és quan se canta l'estribillo, que en aquest cas nosaltres l'estribillo el farà el violí, la nostra amiga Judit, que tenim aquí a la meva esquerra, i una part que serà quan cantarem el que són les lletres. Durant l'estribillo els balladors simplement se preparen per a la lletra, llavors ballen el que nosaltres diem un balset, banda, veureu que van preparant-se o inclús si poden fer algun arrastradet o alguna volta, però simplement se van preparant. I quan ells en realitat se ficaran a ballar serà quan farem la mudança o el que és la lletra de la jota. Llavors, normalment era sempre la dona la que iniciava la mudança o el pas a fer en aquell moment i l'home era el que es tenia que enganxar al pas que començava la dona. Això podeu pensar que en aquells temps si tu anaves a un ball de jota a lligar, valia la pena que et sabiessis molts de balls perquè si no quedaves molt malament davant de la dona que et començava un pas i no te'l sabies, en la qual aquell dia ja havies begut oli i no hi havia forma de lligar. La jota es balla en parella, se balla en parella o en este cas diuen que ho faran en parella també, però bueno, podrien arribar-ho a fer en trio, etc. Però en realitat la jota es balla sempre en parella. Llevat a la part de l'estribillo que es poden arribar a fer rogles, se poden ficar rengles i es poden inclús anar canviant de balladors a mitjan jota. L'última cosa que us dic de la jota, abans d'emprendre-la ara, que la comencem ara de seguida, és que aquí a Terres de l'Ebre potser és un dels únics puestos que la jota es balla en el que es diu en espill. En espill vol dir que la balladora i el ballador fan els moviments com si estessin davant d'un espill o un mirall, a la gent de Brussel·les que ens sentiu. Als altres llocs no, als altres llocs no hi ha esta concordança. Però bueno, crec que el que tots volem fer ja és sentir la jota i veure els balladors i us començarem en una joteta i bueno, la farem, la jota, ja veieu que nosaltres som una formació de corda batuda. Començant per allí, veieu un guitarró, un violí, guitarra, guitarró tenor, més guitarres i a la part de percussió veieu les panderetes que portaran el ritme. Balladores, esteu a punt? Sí? Doncs bueno, guitarra, com vulguéssiu. ¡Ay!
més, que quan diuen que se van, se queden un ratet més. Fora! Gràcies a les balladores. Suposo que la gent que no sou d'aquí us haureu donat compte d'una cosa molt significativa, que les balladores en cap moment han fet cap pose, com ho diríem, tipus J aragonesa, braços amunt, cos cap atrás. Us torno a portar cap al que us dia abans. Això és J de ball, això és J de ball ball de mas, ball de bureo, ball de barri, no J d'acadèmia. La J d'acadèmia té el seu lloc, que és els escenaris, les demostracions, són els esbarts. Això no, això és la J de la gent del carrer, i evidentment la gent del carrer de posturetes poques. Això és com si diguéssim que nosaltres anem a un ball en una orquestra al poble, aquí a festes a Roquetes, i comencéssim a ballar com balls de saló, com ball d'acadèmia. No, és això, ja heu vist, que és un ball senzill, és un ball popular, que al cap i a la fi és la paraula que el porta. Bueno, ara emprendrem un fandango. Un fandango, en concret, el que es coneix com el fandango de Tortosa. De fandangos n'hi ha molts de tipus, sobretot a tot el que és l'àrea d'influència nostra, que és l'antiga àrea d'influència del bisbat de Tortosa, que anava des de Castelló fins aquí, pujant també riu amunt i agafant el sud de la província de Terol. Cantarem lo fandango de Tortosa i veureu que les balladores, tot i que el fandango sona diferent, té una base, evidentment, una base ternària, és un 3x4, i veureu que hi ha molts de passos que són molt semblants a la jota. Al cap i a la fi, qui sàpiga ballar la jota pot emprendre en tota facilitat i en tota naturalitat un fandango, que no tindrà cap problema de poder ballar-lo. Balladores, esteu amanides? Sí? Rondalla, a punt? Sí? Doncs anem en lo fandango de Tortosa. Necessitem una terra
una llengua i un parlar. Ens estimem una terra i per als joves que pugen la tenim que defensar i per als joves que pugen la tenim que defensar. La despedida vos dono la despedida vos dono en un plat de farinetes la despedida vos dono que el que no vulgui menjar-ne que se'n vaiga a fer punyetes que el que no vulgui menjar-ne que se'n vaiga a fer punyetes. Ora! Bueno, acabeu de veure un fandango que és un ball una miqueta més sensual que la jota. Heu vist que està més... ja no és, té alguna tonalitat menor, ja és una altra cosa. I bueno, heu vist una jota, que és el ball base, heu vist un fandango, més per festejar el fandango que la jota. I ara anem al ball més divertit, per als músics, perquè els balladors normalment en solen maldar, perquè és un ball molt mogut, i veureu, és un ball molt divertit, és un ball per disfrutar, però és un ball molt cansat. No el farem molt llarg perquè no volem matar els balladors, o les balladores en aquest cas, i estem parlant del bolero. El bolero no us puc tampoc explicar massa el que és la tècnica de ball, perquè tampoc és el moment de fer-ho. Veureu que les balladores ja estan suant només de pensar que l'han de ballar, i veureu que és un ball molt divertit, un ball que es deixa normalment de cara al final per acabar de rematar la sessió. Rondalla? Bolero? Fem l'espaietet perquè us moriran. Vale, farem espaietet perquè si no patiran les balladores. Vinga, pues... quan vulguéssiu. 1, 2, 3 i... Entre flares i monges i beatetes entre flares i monges i beatetes entre flares i monges i beatetes al niño li tocaven les castanyetes, al niño li tocaven les castanyetes. Les castanyetes als pares i monges i beatetes al niño li tocaven les castanyetes. Fora! Una altra! No s'ha acabat. Aire! A la mar que te'n vaigues no em dones pena. No em dones pena, a la mar que te'n vaigues. No em dones pena, a la mar que te'n vaigues. No em dones pena. No em dones pena, deixa'm farina i oli. Diners i llenya, deixa'm farina i oli, diners i llenya. Diners i llenya, a la mar que te'n vaigues. No em dones pena, farina i oli, diners i llenya. Fora! Una més!
i a tots els de Brussel·les us volem dir. Us volem dir a tots els de Brussel·les, us volem dir que ja mos despedim, toca aplaudir. Toca aplaudir, que ja mos despedim. Toca aplaudir a tots els de Brussel·les, us volem dir. Fora! Pues moltes gràcies a tothom, gràcies Roquetes per haver-nos deixat vindre avui aquí. Brussel·les, gràcies per haver-nos permès ensenyar-vos una miqueta del nostre d'aquí, de Terres de l'Ebre, perquè ja us dic, en els seus temps va ser de tota la franja de llengua catalana. Bon Sant Jordi a tothom, felicitats Roquetes al 171è aniversari i gràcies. Molt bé, doncs ja tenim, veig que el quòrum ha anat pujant a mesura que passava el vídeo. Doncs res, només donar-vos les gràcies per haver participat d'aquest segon acte de la Setmana Cultural de Sant Jordi a Brussel·les, amb aquestes jotes. També agraïm molt, evidentment, a aquest grup de jotes, una tradició que està ben viva, es veu perfectament que hi ha totes les edats en aquest grup, per tant, és una molt bona notícia. I esperem, a més, que l'any que ve ho puguem fer presencialment, com ho fèiem cada any, que això de les jotes és molt més divertit i és molt més bonic quan ho fem tots junts i si cal ballar-ho, no? I si cal posar-nos-hi, no? I res, per acabar, recordar-vos que queden molts actes, que dijous demà tenim la conferència del Poble Gitano, Present i Futur a Europa, a les 5, i que el divendres estarem al matí al Punto i Coma. Si voleu venir, recordeu que heu d'agafar hora, perquè això ara amb el Covid va així. A les 5 de la tarda farem l'entrega de premis de relats curts i al vespre hi ha el concert del Lax en Busto online, que heu de comprar, animeu-vos i compreu les entrades, que només valen 5 euros. El dissabte farem una lectura de poemes des de diferents indrets de Bèlgica, així us descobrirem Bèlgica i què té de català a Bèlgica. I finalment, el diumenge hi haurà l'espectacle de titelles per l'esplai i pels més menuts, i també celebrarem la Diada del País Valencià amb la Festa de Moros i Cristians. O sigui que el programa està molt carregat, encara hi ha moltes coses, us convidem a totes elles. Esperem retrobar-vos ben aviat. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Que vagi bé. Igualment. Gràcies. Adéu. Adéu, bona tarda. Adéu. Gràcies, adéu. Bona tarda. Adéu.